Els millors professionals de la ràdio d'aquest país fan tot el que et puguis imaginar per estar cada dia a l'aire, amb tu. Catalunya Ràdio, la ràdio nacional de Catalunya. Em penso que no us hem dit que hi hauria calamarsada. No em puc creure que escollissin les granotes. El nostre número era genial. Vam fer allò dels ulls, allò de la llengua. Va ser increïble. Les granotes venen cervesa. És la regla bàsica del màrqueting. Els camaleons de Budweiser hauria barrejat. Hi haurà més oportunitats. Ja, per aquí es tractava de Budweiser. Aquestes granotes ho pagaran molt car. Deixa-ho, Louis. Deixa-ho. No me desconcentris, eh? Les teves cançons. No me desconcentris, ja sé que... Concursants, dues parelles de concursants. Però no te'n pots anar una mica lluny un rato Els ballarins. Et recordo, convidat d'avui. Per això estic fent meditació, perquè és que em poso molt nerviosa, home, que jo el Llorenç Santamaria me l'admiro molt i estic trasbalsada. Avui venia el Llorenç Santamaria? Sí, avui venia el Llorenç. No venia, no, ve el Llorenç Santamaria. Avui m'havia equivocat de... I no em deixa una mica més i ara et dic un altre convidat que no... Doncs no, era Llorenç Santamaria. Ah, llavors què més hi ha? Estem aquí, ja, molt a punt, molt a punt. Jo estic una mica nerviosa. Les cames han d'anar... Les cames han d'anar així. Ja les poses als braços així. Però si no tindrem temps, que començarà a entrar la gent ja. En fi, les teves cançons amb Llorenç Santamaria, i ja saben tot el que hi ha. Fins i tot viatge a Nova York. A qui li dius baixa? No sé, algú. Darrere de la pantalla hi ha un altre món. Te'l perdràs.